30 anys de literatura en valencià per als més joves, 30 anys d'estima per la nostra llengua. Havia un temps que nosaltres ja teníem gent que ens podia corregir els llibres, però, colló, que seguim així algú per dir, hi ha moltes faltes, i és que no tenien correctors de veritat. Ni correctors, ni llibres i, per tant, tampoc lectors. Edicions del Bullent sorgís per a dotar els xiquets de llibres en valencià, contes per a llegir a casa o a escola. L'origen va ser la creació dels Premis Enric Valor de Literatura Infantil. Així està el Pont, que era un llibre per aprendre valencià. Hi ha dibuixos de Pilarín Vallès, un poc de text. Este llibre té tants anys com l'editorial, perquè és el primer que varen fer. Al capdavant primer Gabriel, ara la seva filla, Núria, segona generació d'esta editorial i distribuïdora amb més de 400 títols al carrer. Moltes vegades treballem amb gent que està començant i a la qual li veus una evolució. O sigui, saps que este és el primer llibre que va publicar i ara en té 50. És el cas de Teresa Broseta, amb una desena de llibres publicats i un bon grapat de premis. La de Bullent va ser la primera porta que se li va obrir. Vaig escriure la meva primera novel·la infantil, la vaig enviar al Premi Carmesina que convoca Bullent i vaig guanyar. Portes que continuen obertes perquè encara hi ha molt a contar. Va haver un temps en què encara parlaven els 30 anys de literatura en valencià per als més joves, 30 anys d'estima per la nostra llengua. Havia un temps que nosaltres ja teníem gent que ens podia corregir els llibres, però, colló, que seguim així algú per dir, hi ha moltes faltes, i és que no tenien correctors de veritat. Ni correctors, ni llibres i, per tant, tampoc lectors. Edicions del Bullent sorgís per a dotar els xiquets de llibres en valencià, contes per a llegir a casa o a escola. L'origen va ser la creació dels Premis Enric Valor de Literatura Infantil. Així està el Pont, que era un llibre per aprendre valencià. Hi ha dibuixos de Pilarín Vallès, un poc de text. Este llibre té tants anys com l'editorial, perquè és el primer que varen fer. Al capdavant primer Gabriel, ara la seva filla, Núria, segona generació d'esta editorial i distribuïdora amb més de 400 títols al carrer. Moltes vegades treballem amb gent que està començant i a la qual li veus una evolució. O sigui, saps que este és el primer llibre que va publicar i ara en té 50. És el cas de Teresa Broseta, amb una desena de llibres publicats i un bon grapat de premis. La de Bullent va ser la primera porta que se li va obrir. Vaig escriure la meva primera novel·la infantil, la vaig enviar al Premi Carmesina que convoca Bullent i vaig guanyar. Portes que continuen obertes perquè encara hi ha molt a contar. Va haver un temps en què encara parlaven els 30 anys de literatura en valencià per als més joves, 30 anys d'estima per la nostra llengua. Havia un temps que nosaltres ja teníem gent que ens podia corregir els llibres, però, colló, que seguim així algú per dir, hi ha moltes faltes, i és que no tenien correctors de veritat. Ni correctors, ni llibres i, per tant, tampoc lectors. Edicions del Bullent sorgís per a dotar els xiquets de llibres en valencià, contes per a llegir a casa o a escola. L'origen va ser la creació dels Premis Enric Valor de Literatura Infantil. Així està el Pont, que era un llibre per aprendre valencià. Hi ha dibuixos de Pilarín Vallès, un poc de text. Este llibre té tants anys com l'editorial, perquè és el primer que varen fer. Al capdavant primer Gabriel, ara la seva filla, Núria, segona generació d'esta editorial i distribuïdora amb més de 400 títols al carrer. Moltes vegades treballem amb gent que està començant i a la qual li veus una evolució. O sigui, saps que este és el primer llibre que va publicar i ara en té 50. És el cas de Teresa Broseta, amb una desena de llibres publicats i un bon grapat de premis. La de Bullent va ser la primera porta que se li va obrir. Vaig escriure la meva primera novel·la infantil, la vaig enviar al Premi Carmesina que convoca Bullent i vaig guanyar. Portes que continuen obertes perquè encara hi ha molt a contar. Va haver un temps en què encara parlaven els